La Diputació de València va acompanyar un any més a les principals destinacions turístiques de la província en Fitur, amb la participació de 32 municipis i 5 mancomunitats. D'esta manera, València Turisme va presentar la seva campanya Pensat i Fet, un lema que té com a objectiu explicar al món com som els valencians, què fem en un dia o en una vesprada, això que ens caracteritza en la nostra forma de vida, promocionant així els principals destins i productes de la província de València. Som aixina, som de molt de pensat i fet, però això no significa que tot estigui improvisat, perquè fins i tot la improvisació s'assatja, no? Però és un pensat i fet pensat en que la gent per a vindre a la província, per a vindre a les experiències que aportem en aquest any en Fitur, no n'hi ha que pensar-se massa, n'hi ha que decidir-se anar, perquè totes les nostres experiències, totes les ofertes dels municipis estan fetes en aquest sentit i estan fetes per a que la gent un diumenge, un cap de setmana o fins i tot el mateix dia pugui vindre a veure què li podem oferir. I és que el millor que tenim, la nostra forma de vida, la nostra gastronomia, paisatge i hospitalitat, allò que més ens caracteritza, són algunes de les moltes coses que hem d'oferir, tot allò que estem disposats a ensenyar-li al món. Un treball en equip, una gestió turística basada en la coordinació amb la resta d'administracions valencianes, així com la professionalització i la diversificació de l'oferta, escoltant i ajudant els municipis. Pues bé, ja sabeu que el turisme és una part molt important de la nostra economia. És economia, però també és història i també és, al final, gastronomia, són moltes coses, no? Però el que volem, sobretot en aquesta edició de Fitur, després d'aquesta legislatura un poc diferent, perquè hem tingut la pandèmia per al mig, és pues, consolidar allò que havíem dit al principi, que era professionalitzar, és a dir, que tot el que oferim així estigui dirigit efectivament a qui ve, a comprar i vendre paquets, però també coordinar amb la Generalitat i amb l'Ajuntament, fins i tot els logotips se parlen, no podem anar cadascú per la seva banda, i també molt important diversificar, no? Anar directament, ara estem, per exemple, tenint experiències de cine, experiències a l'LGTBI, vull dir, marcar, posicionar la nostra província en altres nichos de turisme que poden ser molt interessants, però sobretot al final professionalitzar i coordinar per a que se mostre el que ve de fora, que mostre que sí, és la província, però som València al final, i que mostrem el millor i que a partir de lo millor puguem activar aquesta economia i puguem viure també de tot això. El paper de la corporació en Fitur és, en definitiva, facilitar als ajuntaments els contactes amb els professionals del sector i l'oportunitat de visibilitzar i dinamitzar la seva oferta turística. Pensat i fet engloba totes les experiències en una sola frase. Una frase que ens definís i que exporta al món el nostre esperit i la força dels elements que representen a la província.